Seran històries de Condà, seran històries. Som aquí amb aquesta fira de productes de proximitat de Caprabo després dels anys durs de la pandèmia. Que Caprabo reprengui aquestes fires està molt bé perquè vol dir recuperar l'esperit, la iniciativa, l'ADN. Per nosaltres aquestes fires són molt importants perquè permeten acostar els productes cooperatius al consumidor. El fet que Caprabo organitzi aquestes fires de proximitat és ajudar-nos a posar-ho en valor, a que la gent ens conegui, no? Tota la nostra producció és d'aquí del Maresme, som una cooperativa de pagesos catalans, oferim producte de temporada. Avui estem aquí perquè Caprabo ens ha convidat per promoure una miqueta el nostre producte i que ens conegueu. Hacemos este producto que se llama el Music, que és un mel i mató. És formatge deshidratat, el llastís, tenim d'emmental, el cheddar, el semicurat, un gou de xili, que és una miqueta picant, i el gou de pesto. Té totes les propietats del formatge, amb proteïnes, amb calci. Prova, a veure si t'agrada. Aquest tipus de fires són molt importants i més quan van de la mà d'una cadena de supermercats com és Caprabo, que aposta pel producte de proximitat i, a més, pel producte amb els segells de qualitat DOP i IGP. Són productes que tenen el segell de qualitat de màxim nivell que atorga la Comunitat Europea. Aleshores, estem apostant, quan consumim per aquests productes, per territori, sostenibilitat, per excel·lència. ¿Cuál os ha gustado más? ¿La Red IPA? ¿La Maurits 7? A mí la 7 me agrada más. ¿Y esta tiene mucho más cuerpo? Sí. La IPA de recién. Claro, es que son 3 maltas, en diferencia con la 7, que son 2 maltas. La coneix, no, la marca? Sí, la marca la coneixem. Vale, doncs tenim garnatxa dolça, en blanc i en negre. Para Caprabo, la apuesta por las ferias de proximidad son un eje estratégico dentro de nuestro futuro. Nuestra apuesta por los productores locales es clara. Me ha parecido muy animado, muy con lo que nosotros somos, muy cercanos, muy próximos y muy próximos a las comarcas. Jornada de molta alegria per tornar a realitzar aquest tipus d'activitats. Estem contents de com ha anat la marxa, els clients, consumidors. Tornar a fer aquest tipus d'activitat és tornar a posar a sobre la taula el paper dels productors.